estem en una nova sessió del cicle de formacions que estem fent de cara a portar coneixement en el camp del 1.0 a totes les empreses. I avui anem a fer una sessió, jo diria, molt interessant. Abans d'entrar en matèria, deixeu-me que us digui un parell de coses. Recomanem, evidentment, a tothom posar la vista hablante del conferenciant, així tindrà la pantalla sencera. I preneu nota, sisplau, d'un telèfon mòbil que us donem, perquè quan arribem en el moment de les preguntes, que en lloc de muntar un debat aquí amb el xat, que pot anar molt bé, però preferim, si no es fa res, enviar-ho per WhatsApp i us dic el telèfon. És el 660 58 71 39. Quan tornem a entrar a les preguntes ja el repetiré. Bé, doncs avui anem a fer una nova sessió i la idea una miqueta és que les empreses del territori puguem tenir, ajudar una mica a tots a col·laborar i fer una bona entrada en el camp del 0 per a totes les empreses del territori. Aquest cicle, ja ho hem recordat moltes vegades, però ho faré molt ràpid. Això està organitzat per Manlleu 4 amb el suport de l'Ajuntament de Manlleu. I evidentment, el que pretenem des de Manlleu 4 és donar una empenta a tota la indústria i a les empreses. Manlleu 4 és una associació sense ànim de lucre, el 4, evidentment, és del 4.0, i l'associació, els objectius que té són molt clars. Són els d'ajudar, col·laborar, escoltar, dinamitzar, impulsar, és a dir, tot allò que pugui fer referència al món 4.0 i que les empreses del territori es puguin adreçar a nosaltres en qualsevol tipus de consulta. I si des d'aquí podem fer un grup d'experts i de coneixedors de les empreses, les aplicacions, i aconseguim realment fer una empenta, això serà molt beneficiós per totes les empreses i tots els ciutadans del territori. Doncs molt bé, res més. Avui tenim una sessió molt interessant. L'hem titulat Aplicacions de robòtica col·laborativa. Home, el millor és que aquí ja tenim un expert que ens explicarà una miqueta tots aquests ets i uts, però prèviament deixeu-me que doni pas. Evidentment, la regidoria de promoció econòmica de Manlleu ens està donant un suport també molt important, juntament amb la d'Indústria. Avui, aquesta tarda, teníem nosaltres el regidor de promoció econòmica, l'Eudald Sallarès. I ara l'Eudald, res, ens farà una miqueta un missatge molt breu, tot i que ja ens ha demanat que el disculpem perquè ell ha de sortir, perquè ha d'anar amb algun tema de molta representativitat. Li dono pas. Moltes gràcies, Jaume. Doncs bé, sí, estem en una nova sessió d'aquest cicle de conferències que hem organitzat conjuntament. Jo crec que han set, almenys fins la data, unes sessions molt interessants i com que també sé que les graveu, doncs la d'avui l'hauré de visionar més tard, perquè realment penso que és molt interessant, no? El tema de la robòtica des d'Isaac Asimov, que va ser una mica un visionari i va crear tota la seva novel·la vinculada, doncs el que és la humanitat hem vist i la robòtica, sobretot en la ciència-ficció, però va deixar de ser una ciència-ficció des de fa molts anys, no? Ara mateix estem acostumats ja a veure imatges de plantes de producció, per exemple, automobilística, on els operaris i operàries vesteixen exoesquelets per minimitzar l'impacte en el cos, la disminució de la fatiga, disminució també de les baixes laborals i, evidentment, estem més que acostumats a veure màquines eina o braços robotitzats que fan algunes tasques o torns totalment automatitzats en programació numèrica. Clar, tot el ventall que se'ns obre ara mateix en aquest sentit és immens. També segurament molts de vosaltres i moltes de vosaltres heu vist aquell magatzem famós robotitzat d'Amazon. Segur que també alguns de vosaltres potser heu vist la planta de Lego, que també està pràcticament robotitzada a Dinamarca. I, per tant, totes aquestes tecnologies disruptives el que permeten és ser a l'empresa molt més eficient a tots els nivells. És important també que entenguem que jo penso que les màquines no han arribat per treure'ns la feina, sinó que han arribat per millorar les empreses i sobretot per crear nous llocs de treball. És evident que un robot possiblement podrà fer les feines de manera molt més milimètrica, molt més quirúrgica que algunes persones, però evidentment els robots també s'han de crear, s'han de reparar
i sobretot han de tenir un manteniment perquè tenen un desgast. Per tant, és important que també tinguem en ment que en els pròxims anys hi haurà llocs de treball o potser tasques que ara mateix es cobreixen en pocs llocs laborals que s'hauran de cobrir. Per tant, també penso que és una oportunitat de formació i també de futur per tecnificar i professionalitzar encara més la gent. Per tant, jo no em voldria allargar més perquè l'Òscar jo crec que ens explicarà coses realment molt xules. Jo insisteixo, m'agradaria quedar-me, però haig d'anar amb l'alcalde a fer una atenció ciutadana, però de ben segur que com altres vegades també visionaré el vídeo. Per tant, Òscar, et demano disculpes perquè avui no us podré acompanyar, però bé, desitjo que sigui molt, molt profitosa aquesta xerrada i, en tot cas, si no vaig errat, la setmana que ve hi ha una següent sessió, que en aquest cas no sé si serà en David o jo, però bé, espero que ens retrobem tots i totes ben aviat. Correcte, doncs molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Eudald, moltes gràcies. I com que ja ho gravarem, ja t'enviarem l'enllaç perquè puguis veure tot el contingut en detall. Molt bé, doncs avancem. Avui pot ser un dia realment, jo penso, molt interessant, perquè amb nosaltres tenim l'Òscar Ruiz. L'Òscar és un especialista, perdoneu un segon perquè ara vull veure la pantalla. Ara, exactament, ja està. L'Òscar Ruiz és un especialista de l'empresa Omron. Suposo que els que ja coneixeu del sector, evidentment, teniu molt clar amb qui avui estarem acompanyats. Omron, ara l'Òscar farà una presentació, però molt ràpidament direm, Omron és una multinacional japonesa que jo diria que és líder en equips electrònics del sector salut, líder en automatització industrial i, per descomptat, components electrònics. Bé, jo penso que el millor ja és que directament anem al gra i l'Òscar ens expliqui directament tot el que ell cregui que ens ha explicat. Òscar, endavant, bona tarda. Moltíssimes gràcies per la introducció. I res, us he preparat una presentació que em servirà a mi de guia per explicar els conceptes que vull parlar, però com a resum sí que us diré que no serà una presentació tècnica en la qual parlarem de precisions, velocitats, sinó que serà més aviat divulgativa per un públic ampli, de forma que una de les conclusions que m'agradaria treure, dels objectius que m'agradaria aconseguir, és que pugueu distingir on té lloc una aplicació de robòtica col·laborativa i on seria un problema. En el sentit que la robòtica col·laborativa, que potser és de les robòtiques més joves que han arribat al mercat industrial, té diferències importants respecte al seu pare o al seu germà gran, que seria la robòtica industrial, que és la que coneixem des de fa desenes d'anys. Bé, és l'objectiu que m'he plantejat, espero aconseguir-ho, i si no ho aconsegueixo, per això tenim el torn de pregs i preguntes. I res, sense més, compartiré pantalla, a veure si sóc capaç. Sí, compartiré tota la pantalla i així més fàcil perquè anirem canviant. Sí, ja ho veiem, Òscar, ja ho veiem. Molt bé. Això sí que ho puc fer més petit. Perfecte. Molt bé, doncs hem preparat això. Comentar-vos que nosaltres en la zona de Vic, Manlleu, tot el que seria Osona, anem de la mà dels nostres companys de Coeva Vic. Per tant, les primeres diapositives que he preparat són per presentar Omron, molt breu, i us passaré un petit vídeo com a presentació de Coeva. I a partir d'aquí començarem a entrar en matèria. Bé, qui és Omron? En principi, Omron porta 87 anys, segurament ja 88, comptant que aquesta diapositiva ja té uns mesos, fundada al Japó. I què vol dir això? Que van començar inventant el relé, un relé especial per una màquina de rajos X, i a partir d'aquí hem incorporat al mercat una sèrie d'elements d'automatització industrial que fa que la nostra gamma de producte va des d'una fotocèl·lula a un relé, a un sistema d'inspecció de visió artificial, a un robot industrial, a un controlador de màquina, servos, variadors, controls d'accessos, en definitiva, àmplia gamma de producte.
I al final que la part industrial d'OnROM és pràcticament la meitat de la facturació. A nivell mundial ja veieu que aquí una xifra prou important, típica de multinacionals. També hi ha una part del sector d'automoció, de components electrònics, de salut, etc. Però, en definitiva, multinacional japonesa. Bé, i els nostres companys de Coeva Vic ens han preparat aquest vídeo, que espero que us agradi. Òscar, estem veient que no ens ha arribat el so, no és tampoc un obstacle important, però simplement que... El so no ha arribat, potser és la configuració, no? Quan compartim vídeo que Sí, m'he faltat marcar... Sí, correcte. Sí, Zoom té aquestes cosetes, però dos més no t'ho... Si en tens més i vols anar comentant a sobre, endavant. Sí, d'acord. Doncs ho sento, però us heu perdut una música espectacular que intentarem tenir en compte per la propera vegada. En definitiva, ara parlaré de les diferències de robòtica industrial a l'esquerra, robòtica col·laborativa a la dreta. Hi ha 3 factors importants: velocitat, precisió i seguretat. En definitiva, un robot industrial, aquí veieu que està pensat per aplicacions molt ràpides, cadències molt ràpides, potser fins a 120 peces per minut o inclús a vegades més. Aquí veieu 3 robots aranya OnROM treballant a l'esquerra i a la dreta, si arrenco el vídeo, doncs veiem un robot que està fent una aplicació d'inserció, un pick and place típic, però veieu que les velocitats són ostensiblement diferents. Què vol dir? Que un robot industrial és ràpid i un robot col·laboratiu és lent? No exactament, no vol dir això, perquè quan diem que un robot col·laboratiu va més lent que un robot industrial, es refereix a que va a una velocitat equiparable a la velocitat humana. De forma que un procés que desenvolupa un operari, un robot col·laboratiu seria capaç de, com a mínim, igualar la velocitat de l'humà o millorar-la. Segurament la milloraria. Per tant, anirem avançant. Un temps de cicle sobre 5 segons seria algo bastant coherent. Per tant, més diferències. Aquí ho veiem, el tema de seguretat. A l'esquerra veiem un robot industrial antropomòrfic, equivalent al col·laboratiu de la dreta, en el qual el trobem tancat en una gàbia, perquè, clar, si va ràpid, d'entrada ja té un perill. A la dreta veiem que quan l'operari fica la mà,
el robot detecta aquesta presència i és capaç de passar a una situació segura, que podria ser aturar-se o podria ser senzillament baixar la velocitat. Hem de considerar que el perill de tenir una massa movent-se al costat nostre són dos factors. L'energia cinètica de l'impacte, que en realitat energia cinètica ja sabeu que és un mig de la massa per la velocitat al quadrat, per tant estem parlant de la velocitat de forma quadràtica. Reduir la velocitat a meitat vol dir reduir 4 vegades l'energia de l'impacte. I l'altre factor determinant per fer una ferida és la superfície de contacte. S'entén que a menys superfície és un ganivet que faria mal i a gran superfície seria, no sé, un coixí, que no faria tant de mal. Per tant, són dos factors que a l'hora d'estudiar la viabilitat d'una aplicació col·laborativa o no col·laborativa són factors importants. De fet, el software propi de programació d'aquest tipus de robots col·laboratius, ja té un wizard on et fa preguntes i has d'anar introduint dades de forma que fa referència a la norma perquè, com a mínim, en un primer pas estiguis ben situat. Què pot passar? Que resulta que l'aplicació és moure varilles d'acer de mig metro per l'aire i paletitzar i agafar potser de sortida de màquina i anar acumulant caixes. Doncs ja us avanço que si no fem cap acció, aquesta aplicació mai pot ser col·laborativa. Imagineu-vos una espasa per l'aire, exagerant una mica. Per tant, hi haurà aplicacions que es resolen amb robots col·laboratius, però l'aplicació en si no és col·laborativa. En definitiva, què us intento dir? Que l'important no és que el robot sigui segur. L'important és que l'aplicació sencera sigui segura. Des del mecanisme per agafar el material, que seria el que diem garra o tool, inclús el material, la velocitat, tots aquests factors serien importants. Però, vaja, en definitiva, el robot col·laboratiu està dissenyat per ser segurs ja de forma inherent. Precisió. Aquí veiem un robot Escara d'Onrom també, que està fent la seva tasca. Agafa cargols, s'inserta en una part mecànica, fa una sèrie d'operacions. Amb certa precisió, segurament aquí anem a unes precisions potser inferior a la dècima. I a la dreta, que és la part del robot col·laboratiu, veiem una aplicació molt senzilla, que és emplenar uns dipòsits d'un líquid. Clar, la precisió que veiem a la boca, a l'embocadura del dipòsit, és que ni d'un mil·límetre. De forma que el robot, aquí el programador està fent un teaching de les posicions, després aquí fem servir una eina de visió que ve incorporada en el robot, això és una de les novetats del nostre producte, i aquí no va d'un mil·límetre amunt i avall, però també poden haver-hi aplicacions col·laboratives al voltant de la dècima. Això també és possible. Bé, doncs us estic situant. Per una banda, com a resum, podríem dir que robòtica industrial, aplicacions ràpides, molt precises i amb cert perill, segurament anirà tancat en una gàbia, i robòtica col·laborativa, velocitat superior a la humana, però sense assolir velocitats industrials, com seria el seu company, precisions no tan altes, al voltant de la dècima, i de forma fàcil estaràs dintre de la zona segura, de la seguretat d'homes i màquines. Seria el resum. Bé, per tant, si resulta que aquest robot és més lent i és menys precís que el seu company, doncs quina gràcia tenen aquests robots, no? Doncs mira, per fer una aproximació així, és que em fa gràcia perquè m'ho va comentar un company i dic, doncs mira, això ho faré meu, no? Diu, em planteja, Òscar, com és possible que les tablets hagin triomfat en el mercat de la informàtica respecte als ordinadors portàtils, perquè són menys potents, pots fer menys coses, no tenen teclat normalment, són com més incòmodes. Com és possible que
que hagin equiparat també el mercat, no? Doncs és molt fàcil, perquè és que no hi ha cap comparació amb un portàtil, són per altres coses. Agafes la tablet, apretes el botó i ja estàs navegant per internet, ja estàs comprant per Amazon, no? Perquè m'enteneu. I el portàtil ja és per software, potser, jo què sé, un Photoshop o un AutoCAD, hi ha programes molt més potents, no? Per tant, el robot col·laboratiu mai competirà amb un robot industrial, encara que hi ha aplicacions que se solapen, que la podria resoldre un robot col·laboratiu o un industrial, independentment, amb avantatges i inconvenients. Al final, què ho determinarà? Doncs l'aplicació, ni més ni menys. Ja en el vídeo de Coeva ja hem vist alguns vídeos d'aplicacions, per exemple, aquell que veieu uns robots manipulant cassoles, tal com sortien de premsa, i per fer un polit, per fer el soldat de les nanses. Doncs aquí, fixeu-vos que ho podria resoldre també un robot industrial. Quina és la gràcia de resoldre en col·laboratius? Per exemple, que ja no cal que vagis la màquina o amb barreres fotoelèctriques per evitar que ningú entri dintre de la zona perillosa. El robot col·laboratiu, sota determinades premisses, no farà mal a ningú. Però col·laboratiu no vol dir que estigui col·laborant amb un humà al costat, perquè potser no és massa encertat parlar de robots col·laboratius en el sentit que ha de col·laborar amb un humà per resoldre un procés productiu, perquè en aquella màquina dels 3 robots que mouen cassoles estan sols els robots, no fa falta cap intervenció humana. Però sí que ho permeten. Hi ha altres aplicacions que el robot pot facilitar la feina a l'operari. Quina feina? La feixuga, la que pot a la llarga causar tendinitis o malalties d'aquest tipus, de moviments repetitius, per exemple. Però bé, anem a concretar. Els avantatges són importants en quant a seguretat, que són fàcils de programar i flexibles. Flexibles en el sentit que el robot el podries moure de la màquina on està treballant a una altra màquina i ràpidament comença a funcionar. Ara ampliarem aquest concepte. Però abans parlarem de la família de productes. En principi són 4 models principals que es diferencien en l'abast i la càrrega que poden portar. Veiem les 2 primeres línies, TM5-700, TM5-900. Aquests fan parella i els 2 de sota, TM12, TM14, també fan parella. Dic parella perquè porten la mateixa motorització. Són 6 eixos, 6 motors que són equivalents. De forma que el que arriba més lluny pot aguantar menys pes. Lògic, no? La llei de la palanca, perquè porta la mateixa motorització amb el mateix parell, etc. Per tant, podríem dir d'abastos des de 700 mil·límetres de radi, una esfera de 1.400 de radi, fins a una esfera de 2 metres 200. Perdó, 2 metres 600 seria el TM12. I els quilos des de 4 quilos fins a 14 quilos, no? Com podeu intuir, els 2 últims són els típics per paletitzar, que podrien arribar a totes les cantonades d'un europalet, per exemple. A partir d'aquí hi ha variants, des d'una manguera entre el controlador fins al braç robòtic, amb càmera o sense càmera, amb alimentació a corrent contínua o sense corrent contínua, perquè penseu que aquests robots podrien anar muntats d'un altre robot. Abans el regidor també parlava del magatzem d'Amazon, que tothom hem vist el vídeo, dels robots corrent allà com bojos amb caixes a sobre. Doncs també tenim resolta l'aplicació que nosaltres diem MoMA, Mobile Manipulator, que és un braç robòtic col·laboratiu a sobre d'un robot mobile, de forma que el robot es mou per la fàbrica, va des d'un lloc de treball, agafa les peces, se les carrega a sobre, se'n va a magatzem, les descarrega, etc. En definitiva, el que podríem imaginar a les pel·lícules de ciència-ficció, en aquest sentit, és ja una realitat. Bé, l'anatomia. De què consta el braç robòtic? D'entrada, diversos botons al cap del robot per facilitar programació. Un botó serà per moure el robot amb la mà,
de forma que tu li indiques cap a on ha d'anar i el robot es mou, el robot t'acompanya. No és que tu facis cap esforç per moure'l, sinó que el robot t'acompanya. Té sensors, té tacte, perquè m'entengueu, no? Té sensors de força que és capaç de detectar cap a on li estàs indicant. No? De la mateixa forma que, si em permeteu la similitud, quan hi ha una parella de ball, és l'home que li va indicant a la dona cap a on ha d'anar, o encara que també podria ser al revés, però vaja, el ball és així. Res, no em vull despistar del tema que estem parlant. Per tant, què més tenim al robot? Una brida normalitzada, en la qual anirà insertada l'eina per poder fer el pic. El pic és agafar la peça, que podria ser una ventosa, podria ser un electroimant, podria ser una garra mecànica, una garra pneumàtica, etc. Més botons. Un botó podria ser per memoritzar la posició que estem assolint. Un indicador luminoso, un anell de llum, que és l'indicador que indica l'estat del robot, si està en mode automàtic, manual, en pausa, etc., en averia. També arriben entrades i sortides digitals i analògiques al cap del robot per no haver de tirar cables per fora. Càmera incorporada, o no, depèn de la versió del robot. La càmera incorporada permetria resoldre aplicacions com que cau una peça en una superfície, el robot la identifica perquè té un patró internament ja memoritzat, el va agafar i el deposita en un altre lloc. Per tant, no cal que la posició d'agafada sigui fixa, sinó que podria ser aleatòria en funció de la visió, que seria on identificaria les cotes. Més coses. La forma de programar-la. Abans us deia que al cap del robot hi ha un botó que és per memoritzar posicions. Doncs un programa el podria fer sense pràcticament tocar l'ordinador. De forma que el vaig movent amb la mà i vaig memoritzant posicions amb el botó. I quan activo el programa, doncs, d'una forma gràfica, com un gràfic de transicions i estados, seria capaç de seguir tota aquesta seqüència. Si analitzem el petit dibuixet de la dreta, veiem que hi ha un punt d'inici, una eina de visió en la qual el robot fa una foto des d'una posició coneguda, identifica on està la posició de l'objecte i fa el moviment cap a la posició de pic, després va a la posició 2 i fa la posició de place. Així de senzill. Cap a la dreta veiem un ramal que és que si no veu la foto, si no veu el patró al fer la foto, s'espera mig segon i fa un moviment a una altra cota per veure si allà està la peça. Com faríem un programa? Arrossegant icones i deixant-les anar. I després fletxetes. Per tant, si tu ets capaç d'imaginar, d'escriure en un paper la teva seqüència del programa, transicions i estados, doncs ets capaç de programar un d'aquests. Si em permeteu, ara, aquesta època tan feixuga que estem passant, amb el tema del Covid, doncs molta gent ens hem confinat a casa, estem treballant gran part de la jornada com a teletreball i, clar, jo, com que tinc un robot portàtil que puc portar en el cotxe, doncs m'he instal·lat en el meu despatx a casa. Tinc dos nens petits, de 7 i de 9 anys, doncs, evidentment, ells ja han fet els seus programes. I això els és familiar perquè, com tots sabeu, a les escoles està de moda també l'extraescolar de robòtica, ja sigui amb Lego, amb Arduino o altres fabricants, però aquesta forma intuïtiva de programar és una cosa que s'imposarà, a la llarga s'imposarà. Tampoc descartarem el llenguatge de programació més informàtic, que seria el típic de la robòtica industrial, però, clar, per aquest tipus de llenguatge de programació necessites ser pràcticament un expert. Això que facilita que de forma ràpida pots fer una aplicació, per exemple, fer foto, identificar on està el producte i deixar-ho en un palet, amb les seves capes, el seu mosaic, tot això. Això en 2 hores seria un programa perfectament factible per a una persona inexperta.
L'altra solució, que seria l'equivalent industrial, d'un robot industrial, ja necessitaries bastantes més hores per resoldre una aplicació d'aquestes. Però jo crec que a poc s'anirà convergint en algun idioma comú, amb les dues possibilitats, com una programació bàsica i una avançada. Perquè, clar, no vull enganyar ningú. Si has de fer una programació molt complexa, amb molts casos diferents i tal, amb caixetes i fletxetes, arriba un moment que, clar, que el mapa de caixetes i fletxetes és inassumible, no té cap a la pantalla, encara que hi ha subrutines, hi ha facilitats. Per tant, programació senzilla per a aplicacions senzilles, en principi, o com a mínim amb wizards intuitius que et facilitin la vida, en definitiva. Bé, nosaltres parlem que el robot col·laboratiu no existeix sol en el món, sinó que forma part d'un ecosistema que és el món exterior del robot. Des de la Garra, aquí veiem accessoris de diferents fabricants, Xun, Robotic, OnRobot, Gimatic, càmeres de visió que estiguin fora del robot, no cal que sigui la pròpia que va en el robot, sensors de força per fer una aplicació d'inserció, d'atornillat, càmeres 3D, de forma que en una aplicació 3D el producte ve, per exemple, taps d'ampolla, venen en una caixa, tots desordenats, apilats, i aquesta càmera és capaç de distingir en l'espai els taps i anar-los a buscar i anar-los classificant per el que seria l'envasadora. Després, interfeix de comunicació, etc. Diferents accessoris. El tema de visió. La visió integrada no deixa de ser com una eina de visió, no per control de qualitat, sinó que pràcticament que podria fer-se fins a cert nivell cert control de qualitat, per exemple, presència o no presència, tamany, color, etc. Còdigo de barra, reconeixement de caràcters, etc. Però, bàsicament, la funció principal és la d'ubicar objectes en el pla. Perquè m'entengueu, les dificultats que hi ha en les aplicacions de visió són les mateixes que podíem trobar en qualsevol aplicació de visió, d'inspecció. Em refereixo a temes de llum controlada, temes de diferències entre models, tot això ho tenim. Per tant, amb robòtica col·laborativa OnROM tenim dos reptes, un repte de robòtica i un repte de visió. Però, per sort, el software està preparat per ajudar amb eines de millora de la imatge, ja sigui, per exemple, binarització, passar una foto de color, passar a blanc i negre, augmentar el contrast per distingir patrons, buscar les vores dels objectes, el patró, o senzillament comparar píxel a píxel, aquest tipus de millores. De fet, permeteu-me que insisteixi en el tema de la visió, però és una de les virtuts. Dintre del preu del robot tens la càmera integrada per resoldre, integrada en el software i integrada mecànicament en el robot. No necessites de tercers fabricants de càmera per poder integrar a través de, no sé, CRTP o CERCAT les imatges, enviar-les al robot. Directament ho tens tot en la mateixa TPU. Tema de seguretat. Ja us he fet una pinzellada a l'inici de la presentació, que per OnROM és molt important el tema de seguretat. De fet, fa molts anys que fabriquem i comercialitzem barreres de seguretat, dispositius controladors, PLCs de seguretat. Tot això, per tant, és una cosa que ens prenem molt en sèrio. El robot compleix totes les directrius europees de seguretat, certificats, etc. Aquí a l'esquerra veiem que les funcions de seguretat estan classificades com a SF i un número, i a la dreta tindríem la classificació en quant a performance level i la categoria de seguretat més antiga. Però, vaja, en definitiva, què hem de considerar? Nosaltres, quan treballem amb un client una aplicació de robòtica, col·laborativa o no, sempre la nostra visió és des que estem dissenyant la màquina
fins a que estem desmantellant la màquina perquè ja ha acabat la seva vida útil. Per tant, el tema de seguretat s'ha de considerar durant tot aquest cicle. Disseny, construcció, les proves que s'hagin de fer, la instal·lació, posta en marxa, l'explotació, modificacions, si s'escau tot això. Tenim la sort de comptar amb un departament que és que forma part d'OnROM Safety Service, que són els encarregats de fer l'anàlisi de riscos. Són tècnics que ja estan qualificats, estan homologats, han fet la formació corresponent i per poder fer un anàlisi de l'aplicació, quins punts s'ha de millorar, s'han de tenir en compte, quins elements s'han d'incorporar a l'aplicació per dormir tranquils tots, des que dissenyem fins a que explotem la màquina, tot això. Encara que, com he dit abans, el software ja et situa dintre de norma, nosaltres sempre recomanem comptar amb els serveis d'aquest departament d'OnROM perquè ells, diguem, només fan això, només treballen d'aquesta forma. Fem visites a clients no només de robots, sinó de línies completes o de màquines puntuals o el que sigui, fent anàlisis. Inclús hem fet anàlisis de riscos de robots de la competència. Això és un departament obert, que és la seva especialitat. Per tant, és el que recomanem, que es faci aquest tipus d'estudi, de forma que porten elements, sensors de força, treuen gràfiques, determinen quina velocitat és la que s'ha de moure en aquest punt del cicle del programa, etc. Bé, i parlant de serveis, OnROM no és l'únic servei que dona. Històricament, les empreses industrials s'han caracteritzat per parlar de producte, però avui en dia, al segle XXI, hem de començar a parlar també de solucions i de serveis. Serveis de quin tipus? Des de serveis financers, una empresa que no vulgui fer un increment de patrimoni en una màquina que pot costar, 60.000 euros, un paletitzador, no cal que es rasqui la butxaca i li toqui pagar més impostos pel seu increment de patrimoni, doncs podria tirar una solució financera tipus renting, que per les empreses no és algo estrany. De fet, moltes empreses hi ha cotxes de renting, és molt habitual, o furgonetes. Doncs per què no tenir un renting d'una màquina que no serà teva, serà del banc, i tu la pagues en quotes. Abans us posava l'exemple de 60.000 euros, la podries pagar en 5 anys pagant, no sé, igual 800 euros al mes o 1.000 euros al mes. Ho dic així de memòria, no em feu, s'hauria d'estudiar. Però parlant de robòtica, la robòtica ha sigut una revolució dintre d'OnROM perquè ja el negoci de fabricar un producte, vendre'l i donar una garantia ja s'ha modificat, s'ha ampliat, de forma que quan entrem en el món de la robòtica, que ja fa 10 anys que estem, doncs, clar, són màquines. Per tant, necessitaran un manteniment, reparació, canvi de reductors, greix, canvi de corretges, tot això. Per tant, ara és un dels serveis que oferim. Safety Service, que també he parlat d'ell, venda de recanvis mecànics, una empresa electrònica venent recanvis mecànics, on s'ha vist. Proves de concepte, per assegurar la viabilitat d'un projecte, doncs un client pot venir a les instal·lacions aquí a Barcelona de l'ATC, Automation Center d'OnROM, que tenim tota la gamma de robots, i fer proves de cadència, de cicle, de garres, tot això ho podem fer. A part de les formacions, vídeos tutorials que tenim. També és possible llogar robots, reparar, etc. Bé, i ara que estic acabant la presentació, he preparat uns quants vídeos que us aniré comentant. Aquesta és una prova real, el que esteu veient en pantalla, un vídeo que és un fabricant de cordons, cordons per bosses, per sabates, per qualsevol tipus de producte que porti cordons. Doncs em van preparar una encerrona, si em permeteu. La idea és que vaig portar el meu robot al cotxe, vaig presentar les virtuts del robot i em va dir, doncs mira, fem una cosa, baixem a planta
que farem una prova. I així a pelo, doncs directament la màquina era pneumàtica, a l'esquerra on està la mà de l'operari hi ha un braç pneumàtic que el que fa és que agafa el cordó i el va deixant en aquests cangilons que veieu de color verd, de forma que quan el cangilón està ple hi ha un motoret que fa un avance i posa el cangiló buit a sota del braç pneumàtic. Doncs van posar el robot de forma que quan l'operari simulava que ja estava el cordó preparat, el robot l'anava a buscar i l'anava classificant en els cangilones sense necessitat de fer avances ni res. Per tant, molt versàtil respecte a una solució pneumàtica que és molt rígida, va d'aquí a aquí i ja està, no li demanis res més. I res, vam fer la prova i va funcionar de perles. Aquí fa la simulació de que arriba, el robot l'agafa, ho deixa i cap a l'altre robot. Aquí veieu que la velocitat és lenta, però el robot pot anar molt més ràpid, però aquí el coll d'ampolla és la màquina, no el robot en aquest cas. Per tant, proves de concepte, doncs estem disposats a fer la que faci falta. Aquí tenim un altre vídeo que m'agrada bastant perquè el robot porta 3 garres diferents. Es tracta d'una aplicació col·laborativa en la qual el robot és una màquina d'injecció per inserció, que diuen. Dintre del plàstic hi ha aquestes 2 peces metàl·liques que veieu, que fa una inspecció de qualitat externa al robot i la deixa dintre del motllo. El motllo fa una mena d'H, de forma que sortiran 4 peces, que serien les 4 potes de l'H, i després una part de rebuig. Aquí ve la tercera i segona peça metàl·lica d'inserció. Molt bé. I després, ja té les 4 peces, cap a dintre de la màquina, fa el cicle d'injectat, el robot s'espera i aquí és el resultat. Veieu que hi ha un petit pivot al mig i la tercera garra agafa la peça, la porta al ganivet, surten 2, surten 4. I així anar treballant. Per tant, aquí és molt interessant aquesta aplicació perquè és que si no hem de tenir un operari agafant les peces, posant les manuals i esperant-se que la màquina faci el cicle. Que la injecció de plàstic igual triga un parell de minuts, perfectament podria trigar. És molt més interessant tenir un robot treballant 8 hores o 16 o les 24 hores o tota la setmana sense aturar-se, que no operaris aquí fent una feina de poc valor afegit. Seguretat. Aquí es podria posar una barrera fotoelèctrica a l'entrada de la màquina, de forma que quan un operari ve a la pantalla, que veieu a la dreta, doncs el robot ja s'assabenta que hi ha un humà al costat i podria baixar la velocitat. Encara que ja veieu que la velocitat a la que es mou el robot no és perillosa. Si aquesta velocitat fos perillosa, estaria prohibit que un operari treballés al costat d'un altre, perquè si gira i li dona una empenta, seria una equivalència. Bé, aquí tinc un altre robot que, per no perdre de vista que la robòtica col·laborativa intenta imitar a un humà, de forma que ara us veureu una aplicació d'atendre una màquina, Machine Tending, que és un centre de mecanitzat, que per no tenir un operari agafant peces verges, fixant-les dintre de la mordassa, apretant un botó, esperant-se que acabi el mecanitzat, traient-la, per fer aquesta feina repetitiva i poc interessant, doncs val la pena de tenir un robot. El robot dintre en una bancada, davant de la màquina, agafa la peça, la fica a dintre la mordassa. Primer bufa per treure la taladrina, tot el que queda la ferritxa. Obre la mordassa, la fica, torna a ajustar. I ara què faríeu? Tancar la porta, no? Doncs el robot, si la garra està preparada i ho permet, doncs també pot tancar la porta. Següent pas, què faríeu vosaltres quan la peça està dins de la màquina tancada? Efectivament,
apretar el botó de marxa. I ara què fa? Què faríeu vosaltres? Doncs esperar que la màquina acabi. Com el robot sap que la màquina, que el procés de mecanitzat ha acabat? Doncs mirant la baliza luminosa, com que té càmera, pot veure que fa la pampalluga, aquesta, i ja pot seguir el cicle. Què farà? Obrir la porta, etc. Per tant, quin és el missatge? El missatge és que qualsevol aplicació repetitiva, avorrida, feixuga que fa un operari, doncs el robot la farà segurament bastant millor. Aquí una altra. Aquí veiem un robot col·laboratiu en una màquina que fa un test a condensadors electrolítics. Aquí el s'agafa de la màquina després de passar el test. Quina és la gràcia d'aquesta aplicació? Que és versàtil. Es podria resoldre amb uns mecanismes cartesians. Però, clar, a la que has fet ja el mecanisme cartesià estàs condemnat a certes coses, però el robot, en principi, canvi de producte, doncs canvi de programa en un displaç. És la idea, no? El robot, el condensador, va paletitzant, està rebutjant els que no compleixen la prova dielèctrica, etc. I per últim, us he preparat un vídeo en el qual és un robot que emplena ampolles que surten de la màquina. Les ampolles no s'aturen i és el robot el que sincronitza la seva posició per poder fer l'emplenar de les ampolles mentre s'està movent. El que es diu una aplicació de conveyor tracking. Molt bé. I per últim, per acabar la meva presentació, l'eslògan d'Onrom, que en definitiva té bastant de sentit, que per a la màquina, el treball de la màquina i per l'home, el desafiu de la creació. Aquesta dita se li atribueix a Kazuma Taiteshi, que és el fundador d'Onrom, i al costat veieu el relé, aquest que va inventar per màquines de rajos X. Un relé XL, pel tamany. I agrair-vos l'oportunitat a Manlleu 4 de poder tenir la possibilitat de fer-vos aquestes explicacions. Molt bé, fantàstic, Òscar, molt bé. Deixem abans que entrem en el torn de preguntes, que us recordi el telèfon en el qual podeu enviar en WhatsApp totes les preguntes. És el 660 58 71 39. Òscar, ja ens han arribat preguntes, Clar que sí. Moltes gràcies per la teva... Molt interessant, la veritat. Un plaer. Venen ganes de dir, home, jo em vull un per casa perquè segur que li faré fer coses, no? Això seria, per descomptat, una cosa interessant. Aviam, alguna pregunta? Mira, una de les que ens ha arribat diu: quins tipus d'empresa habitualment està implementant els robots col·laboratius? Sí, potser l'aplicació que més estem treballant és la de paletitzar a final de línia. Imagineu qualsevol, des d'una fàbrica que fa pastissos a que fan televisors. Perquè és una feina que clar, hi ha com dues solucions. La solució tradicional, que és tenir un o dos operaris a final de línia agafant caixes i anar muntant el palet, i després ja sabeu que es porta l'aflejador, etc. O una solució cartesiana, molt rígida, que només servirà per a aquell tipus de caixa pràcticament. Què aporta la robòtica col·laborativa? Que és que la implementació és rapidíssima. No només això, sinó que és mòbil. Aquesta màquina paletitzador la plantes davant de final de línia, al camí de rodillos típicament, i resol aquella aplicació. La portes a la del costat i també la resol. De forma que, al tenir càmera al robot, pot fer una lectura d'un codi de barres que estigui a la cinta i ja sap quin és el producte que ha de treballar, per exemple. Se m'acudeix. Indústries alimentària, sí, però no dintre del procés. Perquè és IP54 el robot. No es pot netejar amb una pistola, amb una Karcher.
que sí que existeixen possibilitats de vestir el robot amb una camisa ja preparada, pressuritzada, etc., que ja és d'un fabricant extern a OnROM, no? O inclús podria treballar en ambients àtex, no? Explosius, però ha d'anar amb una camisa preparada, no? Per exemple. Però sobretot mercats d'automòbil moltíssim, no? Tot el que sigui insertar components, cargols, atornillar, etc. Per dimensió de les empreses, en quins nivells, per dir-ho així, ja una empresa pot pensar? A vegades quan veus coses d'aquestes així penses no, això és per un fabricant de cotxes o algú que té una fabricació molt gran. Però suposo que cada vegada més esteu entrant en empreses, en pimes, inclús en microempreses. Sí, cada vegada empreses de 50 treballadors, de 20 treballadors, sí. Aquí encaixaria perfectament perquè, a més, la despesa tampoc és tan alta. Abans us parlava de solucions financeres. Al nostre web podeu fer, hi ha un petit calculador al web, que un robot, no sé com... No sé si arribarà a la càmera. Ai, no. Anava a fer la gràcia que tingui aquí un robot, però estem en una posició que li he de donar tota la volta per portar-lo aquí a la càmera. Res, sense més, si em permeteu, ja que estem aquí confiança, doncs el tinc aquí preparat. Perfecte. Estic aquí a la TC, però bueno. Perfecte. En definitiva, un robot com aquest podria sortir a 400 euros al mes en un termini de 3 anys. Per tant, són preus que ja comencen a ser assequibles. Recordeu en la robòtica industrial, un robot costava com un pis. O sigui, no? És a dir, el nivell d'entrada, més o menys a nivell inversió, quines xifres estem parlant? Perquè abans parlaves dels 60.000, però parlaves de l'aplicació de paletització. Sí. Quin pes? En aquests 60.000 el robot potser seria una quarta part, una tercera part, com a molt, depèn, perquè paletitzadors n'hi ha molts, des de 40.000 a 80.000. Per què? Perquè hi ha nivells d'automatització molt diferents i molt rígids. Des que tu li fiques les cotes de la caixa, li dius si és Europalet o palet americà i ell ja et proposa un mosaic i ja ho optimitza, a coses més rudimentàries, només per un o dos formats, hi ha diferents. Però ens estem movent per projectes d'aquesta magnitud. Penseu que per OnROM és un canvi de paradigma total, perquè ja no és vendre un producte en una caixa i si necessites ajuda jo vaig i t'ajudo, sinó que ara estem parlant que el robot per si sol no fa res. Clar, necessita una garra, una bancada, un interface a una màquina, una pantalleta, coses d'aquestes. Per tant, nosaltres aquest tipus de producte anem de la mà d'integradors, que ja són els que realment saben fer màquines. Feu, diguem-ne, solucions de pagament per ús? Per ús, vols dir, tant produeix el robot, tant es paga? Sí, que és a dir, que pugueu arribar a 9 mesos, és això, que potser el robot el tens aturat una setmana, però potser pagues en funció de l'ús. Sí, no, aquesta solució no l'hem contemplat. Saps què passa? Que ja cau més de la mà de l'integrador. Esclar, val. Perquè una cosa, a nivell de preu ja hem parlat. Hi ha una altra pregunta aquí que parla de, diguem-ne, quin nivell d'expert ha de ser l'usuari, evidentment, rebent, suposo, la formació que feu vosaltres en l'usuari, per modificar la programació, totes les prestacions. Diguem-ne que habitualment la gent queda molt en mans dels seus integradors o la gent són molt autònoms a l'hora de reprogramar. Sí. Permeteu-me la broma, el meu fill de 9 anys ja ha fet el seu programa. Evidentment que hi ha un abisme d'una solució industrial a la que pugui fer un nen de primària. Però el que sí que vull dir que la corba d'aprenentatge és exponencial. És molt ràpida, molt ràpida. Sempre dic el mateix, un bon programador hauria de fer un petit gràfic de tota la seqüència i tal. Però si ets capaç de fer això, ja està, ja tens el programa fet del robot. Típicament un robot que fa, de fet, només fa una cosa, que és moure's d'un puesto a l'altre. La complicació moltes vegades ve en la garra, moltes vegades. Aquí està el secretillo de l'aplicació i, per sort, comptem amb una xarxa d'integradors molt potents i molt creatius que són qui acaba resolent. Perquè nosaltres estem molt tranquils, el robot farà la seva feina bé, anirà d'aquí a allà en el temps que li hem marcat i tal. Però i el secretillo d'agafar una xapa que surt d'una premsa doblegada d'automòbil, agafar-la pel centre de gravetat,
no? Amb imants o amb, no sé, una solució pneumàtica de garres, no sé, hi ha versatilitats. Agafar taps de vidre d'ampolles, cada aplicació té el seu secretillo. Aquesta és la part que diem, aquesta és la part, la mà. Aquesta és la mà final, no? Val. A nivell de manteniment, és un tema molt crític. El manteniment és costós, freqüent. Sí. Nosaltres, cada vegada que fem una oferta de robot col·laboratiu, sí que afegim una línia que és un contracte de manteniment bàsic, que són 800 euros, de forma que tens avantatges en cas de comprar recanvis, tens descomptes importants, descomptes en mà d'obra, una visita anual en la qual es fa un chequeo del robot, però en realitat són robots de baix manteniment en comparació amb un robot industrial. En el sentit, per exemple, el robot, m'he despistat, s'han acabat les bateries i ha perdut el zero, no? S'ha descalibrat. Ara ja no sap on és, per tant, ha d'anar un expert amb el seu útil de calibració, fer una sèrie d'operacions. El robot col·laboratiu mai es descalibra, mai. I si es descalibra, és que alguna cosa gros ha passat. Per tant, és un manteniment pràcticament visual, que totes les juntes estiguin bé, que el moviment sigui correcte, que no captis cap rumorositat en el moviment dels harmonic drives, però no hi ha canvi d'oli, per exemple, ni corretges. És potser també el manteniment també centrat, és informàtic. Per què? Perquè el controlador del robot, que no us he parlat d'ell, és una caixa que està aquí sota, és un ordinador industrial amb fonts d'alimentació. Sí? S'entén? Tota l'electrònica de potència està en el propi braç de robot. Cada joint, cada bloc de moviment consta de servomotor, harmonic drive, vull dir, un reductor, joc zero, igual que els robots industrials. L'electrònica que controla el servomotor, freno i encoder absolut. Per això dic que aquest pack, que és tan compacte, si se t'espatlla alguna de les parts, has de canviar tot el mecanisme. Per tant, oferim el contracte, però també som conscients que molt probablement un client pensarà de contracte de manteniment a partir dels 2 anys, que és quan ja el robot perd la garantia, lògicament. Però bé, el manteniment, comparat amb un robot industrial, és bastant reduït. Vale. Una cosa, evidentment, has dit una cosa molt important per mi, que és que el tipus de tasques en les quals, evidentment, el robot és, per dir-ho així, d'aplicació immediata, en aquelles tasques de poc valor afegit. Això suposo que a moltes empreses els hi deu ser, per dir-ho així, complicat, perquè potser aquí hi ha un factor que no l'hem tingut en compte encara, que és el factor humà. És a dir, que en el fons, quan tu perds, si ara soc un empresari i vull posar robots, potser resulta que, per dir-ho així, l'enemic el tinc a casa. Sí, s'entenc. És un tema... Aquest és un capítol important, Sí. Sortim del tema tècnic per entrar a un tema humà, però penso que és molt important a l'hora de promocionar aquest tipus de solucions. Jo sempre, al principi de ficar-me en tema de robòtica, sí que tenia les meves idees prefixades, com tothom segurament, que han anat canviant al llarg del meu aprenentatge. Perquè els robots treuen llocs de treball, podríem pensar. Doncs, perdoneu, a mi m'ha donat molta feina. I sempre penso, i si vols veure una pel·lícula de vídeo, vas al videoclub a agafar una VHS. Ningú, tenim plataformes tipus Netflix i tal, no? O anant més enllà, faroleros, no? Quants faroleros n'hi ha de gas? Sí, senyor. N'hi ha fanals... En definitiva, el que jo podria pensar que un operari en la qual veu que al costat seu han instal·lat un robot que pot tenir por per la seva feina, a mi m'ha anat canviant aquesta idea. I ara parlant de noms, vaig anar a Mondelez, on fan les galletes Príncipe, que ja tenen diversos robots paletitzant de final de línia. S'han fet la posta en marxa i a l'altra banda un operari muntant el palet i tal. Es anava mirant i tal. I jo dic, ens mira perquè el tio ens veu com una amenaça. Doncs res. Al contrari, quan acaba diu, bueno, ¿cuándo vais a acabar? Y digo, pues mira, que esta tarde, dice, perfecto, porque esta tarde me toca trabajar ahí. ¿Sí? Y dice, porque llego a casa reventado. Dice,
I té tota la raó. Imagineu 8 hores allà agafant caixes que eren de 3,5 quilos, no eren... I pim-pam, pim-pam. Doncs el tio estava desitjant que acabéssim el segon robot per arribar a casa i tranquil. A què es dedicava? Doncs anava supervisant, clar, ja no estava en un puesto, i anava supervisant que tot funcionés, perquè ja sabeu que no hi ha res perfecte, una caixa pot venir mal precintada, el robot l'agafa i pum, s'obre la caixa, doncs la intervenció humana serà necessària. O sigui, plantes que funcionin soles encara queden molts anys perquè les veiem, no? Què és més interessant? Tenir una feina de 8 hores al dia fent, la pel·lícula de Tiempos Modernos, no?, de Charlotte. Sí. Doncs jo crec que hauríem de fugir, no? Jo penso que aquí potser fa falta una mica un missatge molt clar que expliqui això. És a dir, perquè la primera imatge que sento tothom és del robot. Ui, aquest fa una feina que potser aquí hi hauria una persona fent-la. Això per mi és un capítol important. Hi ha hagut una altra pregunta, però que ja més o menys l'has vingut a contestar. Potser és molt genèrica, i te la llegeixo tal qual. Els braços tenen diferents tipus d'agafadors. Posa pinces, magnetos, tornavís, i són versàtils segons el material que treballa. És a dir, ho fa una mica com a pregunta. Suposo que aquí, igual, és a dir, que potser qui ha fet aquesta pregunta necessita una miqueta més d'ampliació del detall dels tipus d'agafadors. Sí, jo puc parlar de la meva experiència, no? Nosaltres hem col·laborat amb Robòtic, garres col·laboratives, OnRobot també, garres col·laboratives. Potser aquests són bastant punteros en la indústria de robots col·laboratius perquè són garres també dissenyades intrínsecament segures, que permeten, per exemple, la velocitat de tancament, la força que ha de fer, per tant, detecten si han agafat objecte o no, la distància, tot això. Tot això el robot ho pot controlar, no? És molt interessant. Però, clar, no són barates, tenen un preu. Per tant, aplicacions on necessitis aquesta versatilitat. Una altra possibilitat seria fabricants com, no sé, Gimatic, no?, que sí que s'assemblen més a una enginyeria en la qual, dintre del seu portfolio de productes, et poden configurar una garra ja a mida, no? Els altres no, els altres tenen els productes que tenen molt punteros, no dic que no. Altre, Xung, també equivalent com a Robòtic o OnRobot, no? Però la nostra experiència és que, com que el preu és important, per tant, una garra de 2.500 euros, que és el que estic parlant, per fer una funció que no et fa falta tanta versatilitat, doncs el propi integrador, si té un departament mecànic que doni la talla, doncs ja és capaç de fer-te una garra a mida i quasi que és el que més estic trobant al mercat. Els propis integradors es fan la seva pròpia garra. Imagineu, necessito agafar una caixa amb ventoses, doncs el perfil típic d'alumini, aquell que per mi és molt versàtil, unes ventoses, cables, l'electrovàlvula, típic, no? 300 euros. Clar, respecte a una solució de 2.500, però segurament no són comparables, no? Però bueno. Vale. No, i això, estava pensant també, ja m'imaginava, diguem-ne, diversos processos. M'imagino que dintre de les solucions vostres, del vostre producte, també deu haver-hi solucions que, diguem-ne, deuen permetre, entre cometes, la comunicació entre diverses unitats. És a dir, que potser ells fan una cadena de producció que, evidentment, van lligats via xarxa, via visual, via càmera, això. Això potser és un esglaó posterior, no? Sí. Per posar-vos un exemple, abans us parlava. Aquest robot és molt fàcil de programar per a aplicacions senzilles, evidentment, no? Per un tema que ja veieu, no? A la que començo moltes caixetes, un mapassió de caixetes, doncs ja no m'hi cap, no? Imagineu ara un paletitzador amb molts formats diferents, amb una pantalla, que és l'interface on jo li dic quin producte treballo, que guarda les dades en una base de dades en el núvol per traçabilitat, per indústria 4.0, etc. no? Aquí ja se surt una mica del que seria una programació pròpia de robòtica col·laborativa. Per què? Perquè la intel·ligència hauria d'estar en un control de màquina tipus Sysmac, com el que nosaltres tenim, que és el que envia cotes al robot i el robot diu, vale, ja he arribat, següent pas. De forma que la programació del robot és mínima i tota la intel·ligència està en el controlador de màquina, perquè és el que parla amb la base de dades, el que també envia missatges a la pantalla, d'errors de format determinat, porto tantes caixes fabricades, tot això, no? Per tant,
aplicacions complexes, doncs li donem aquesta complexitat a qui la pot assumir. I el robot és un esclau que segurament el programa són 4 caixes que li diu espero que em diguis on vaig aquí, ja ha arribat, doncs següent. No? Per tant, en aquest cas, el robot és el més fàcil del món. No? Suposo que una mica la imaginació, el poder, no? Això està clar, això està clar. I a partir d'aquí aquest controlador, amb Profibus, amb Profinet, jo què sé, Cercat, el que sigui, no? Ja ho podem complicar tot amb el món exterior, tot el que vulguem. Vale, no, i ara tampoc estan arribant més preguntes. Em sembla que ho has deixat tot molt clar, no? Bueno. Anava fent només un comentari, perquè jo recordo em vaig anar a una presentació i era un matí, i la van fer en un lloc d'aquests empresarial, i hi havia allà algun robot. I recordo que el robot el van preparar que també posava cafès. És a dir, clar, sí. Esteu vivint aplicacions d'aquest estil una mica més, no vull dir folclòric, més tipus oci, fins i tot pensant en aplicacions que potser vagin en entorns de salut, temes assistencials o així. Teniu experiències d'aquest tipus oci i món salut, hospitalari, això? Sí, diguem, aquestes aplicacions tipus oci les reservem per les fires, perquè queda molt bé. Bueno, ja sabeu que tenim el robot aquest que juga a ping-pong. Sí. Crec que heu vist algun vídeo per ahí, és el que, bueno, en les fires és espectacular, no? I sempre guanya, no? Suposo. Hi ha nivells. Li pots jugar en plan... Sí. A vegades li pots guanyar si el nivell no és massa... Bueno, per tant, aquest tipus d'aplicacions sí que són molt espectaculars i tal, però clar, des del punt de vista pràctic no compensa, no?, la despesa del robot, evidentment. Ja ho veurem d'aquí uns anys, no? I respecte a tema de, per exemple, ajudar una persona que té alguna dificultat a aixecar-se del llit i tot això, és una altra batalla, és un altre sector. Sí, que de fet ja hi ha productes ja molt específics. No? És com quan el regidor ens explicava, jo què sé, a la SEAT, no? Que hi ha exoesqueletos. Sí, els exoesquelets, sí. Això és una altra lliga. Sí. Vale. Això seran aplicacions industrials que el seu objectiu és anar d'aquí a allà. Pick and place, no? Típicament. Vale. No, molt bé. Bueno, a mi no m'han arribat més preguntes. Aviam, jo he dit el telèfon, recordo a la gent si vol el telèfon, però que si algú vol aixecar la mà, que potser ho digués ràpid, si potser vol fer alguna intervenció. Jo poso a la vista així de galeria, si algú vol aixecar la mà i fer alguna intervenció, endavant. Si no, jo us diria que, que fantàstic. Jo penso que hem tingut una molt bona explicació de tot el que feu. Jo ja Omron ja la coneixia, no cal parlar d'això. Penso que esteu fent una bona tasca. I si hi ha alguna cosa més que algú, no sé si potser algú més... No t'han arribat més preguntes. Vale, perfecte. Em confirma que no n'han arribat més. Doncs bé, com que també volem fer aquestes sessions curtes, ràpides, dinàmiques, tothom ha dit una mica la seva. Res, només donar-te les gràcies, Òscar, i a l'empresa, enhorabona per el que esteu fent, i recordar que el dijous vinent, el dia 21, tenim una altra sessió, que fem la segona part de robòtica, i totes aquestes xerrades, evidentment, les trobareu. Perdó, 28. El 28, perdó. M'han corregit. Doncs, i totes aquestes sessions les anem penjant a YouTube. Òscar, si vols afegir alguna cosa final... Tornar a agrair l'oportunitat de poder explicar-me, que és molt important per nosaltres, i podeu comptar amb nosaltres o amb Coeva Vic per qualsevol aplicació d'aquest tipus. Estarem encantats. Moltes gràcies, Òscar. Moltes gràcies a tothom per l'assistència i quedem emplaçats per aquí un parell de setmanes. Moltes gràcies per assistir.